Problemes tipus d'impostos. Un problema tipus d'impostos és quan hi ha un preu inicial, un impost i un preu final. Una televisió de 180 euros té un impost del 16%. Quin serà el preu final? He pagat 182 euros per un llit de 140 euros. Quin percentatge hem pagat d'impost? He pagat 260 euros per una consola. Si l'impost era del 16%, quin era el seu preu abans d'aplicar-lo? Hi ha 3 tipus de problemes. Primer tipus. No sabem el preu inicial. Una televisió de 180 euros té un impost del 16%. Quin serà el preu final? Recordem que en el cas dels impostos, paguem el 100% del producte més el 16% d'impostos. Multipliquem 180% 16% i trobem el resultat. Pagarem 208,80 euros. Segon tipus. Sabem el preu inicial i el final, però no el percentatge d'impostos. He pagat 182 euros per un llit de 140 euros. Quin percentatge hem pagat d'impost? Dividim el preu final entre el preu inicial. Així sabrem per quin nombre l'hem multiplicat. La part decimal ens dirà el percentatge. Tercer tipus. Sabem el preu final i el percentatge, però no el preu inicial. He pagat 260 euros per una consola. Si l'impost era del 16%, quin era el seu preu abans d'aplicar-lo? Si per passar del preu inicial al final hem de multiplicar pel 100% més el percentatge, ara haurem de dividir el preu final entre el 100% més el percentatge.